No, no participo. Vai gravar-se as aulas e tornar aqui. Sim, na Vitória, não sei o que é que reparei. Poxa, això, quina rebuda. Miquel, el fill de cosí meu, son pare i jo eren cosins. I ell és un gran músic. No, això no és vera. Lo primer, No, tot no. lo primer que ha dit sí que és vera. Lo és un segon gran ja li músic, afegiré. però abans de tot això és una gran persona. Que et vas aturat a fer un conyaquet, ja cal que manda. Arreglista, compositor... Jo l'admir. Jo l'admir. Li tinc molta estimació. Bé, passa entre família, passa molt No. que estimació que no és normal. Jo ma mare també sap que m'estima. No, M'ho veuràs Ja allà. te veig, sí, te segueix. Si no, no t'havies conegut i t'he trobat pel carrer. Però Com jo tocava en Daniel, coneixes tu en Daniel que va tocar amb el Vall de Mossa? I tant, Ja havia no tomat. està clar, Ja ho sé, estaquista, ja ho dels sé, falcons, ja de sé. Golfo 15. Et vaig a ser ara, diumenge vespre, no sé si ho saps, els amigos, Sí, van fer un l'he homenatge, vist. i van fer un homenatge a en Carles Gil i vaig anar, Sí, i en sí. Pep Ros. Sí, sí. Bé, arriba, no ho seu, jo... No vinc ell, no... Ara si voleu, us mostraré una visió de Bunyola, no la veureu d'alta. Que ara em poden veure tots. T'apareix? Sí. Ah, bé, perfecte. Àliga. Sí, perquè ara ho cremant tot. Quin és? El plat de moscatell? El moscatell. Tu ja havies estat aquí? Moltes zones d'aigua, Miquel Marina. Miquel. I dos? Què fan falta? Que sé que hi anava en Rafael Aguiló. I jo anava amb, sí, amb en Rafael, Hi anava. sí, i en Miquel Àngel Pericà, i el seu fill que tocava ja. Salut. Salut. Miquel. Que tinguin molt d'èxit. A part de Molt d'èxit. més encara. Salut amb el que feia d'altres, que caminava. Bueno, nosaltres procurem estar en forma, que és l'important. I anem fent, He d'anar darrere la cabra del teu cosí. I és que vols
el control, Curvaio. que això molt de vosaltres ho voleu conèixer perfectament, i res de lo que veureu de principis dels 60. En Robert Moog se'n va donar compte que si aplicava una corrent a un component electrònic, allò vibrava. Espectacular. El digital no sona així avui en dia, amb aquesta freqüència de greus que té. Té diversos oscil·ladors, un altre que s'ha d'afinar com els tubs. Com afinar els tubs de sona. Era tocant, el problema. I primer l'havies de sentir tu, Clar. I quan tu la senties, després mollaves que sortís. I quan pies per això, havies de tornar Ja havia acabat la cançó. o havies de ficar la flauta, perquè una flauta i d'estar tot el temps cercant el so. Joan, jo proposo una cosa. Quedem-nos aquí i deixa anar a caminar. Ja caminarem un altre dia. I després aquí tenc algunes altres peces històriques també com aquesta. És complicat, però... No ho coneixia jo d'aquest. Bueno, això és exactament un sintetitzador, només que té dues antenes que és la que modifica la tensió que afecta en el transistor que el fa sonar. I un és el volum, com més a prop tens la mà, més fluid sona, fins que no sona gens. Amb aquest controles la dinàmica i amb aquest controles el saltari. La freqüència. La freqüència. Si vas més amunt... Saps que n'estava abans? Amb Antoni Fernández podria ser. Allò de causa. Lo dels músics... Ja no... Sí, pot ser. Ja Tengo ese. Jo aquí he acabat. Sí, podria ser. Perquè aquí de dins era... Amb en Marc Baquer, en Sor Francinella. Tot, absolutament tot, resumeixen d'això, d'aquest sonit piano que tot se fa sense mitjans artesanal. No, verdad, I lo de dins també. Les de Tomeu. I així de costat. Això és la tabla harmònica, que és molt important la tabla harmònica perquè és el que fa que el piano soni, que tingui més o menys ressonància. És metàl·lic, això, no? Això és metàl·lic, però per augmentar la tensió de les cordes. Però lo de davall... La tabla harmònica és això, és el que està davall. I després aquest piano, el que té més vora tot és la mecànica. Perquè És ràpid. que fa el que tu vols fer. És a dir, toca quan tu toques. Exactament. Hi ha pianos japonesos que si tu vols fer un piano amb un piano no el pots fer perquè el mecanisme no respon. Això és un gramòfon de 1890. Perdoneu. Això és de 1890. N'Edison va inventar això, i això són els orígens de l'enregistrament. I Va amb un cilindre, no? sí, és que en el final nosaltres pensem la música com que tot és electrònica, però la música només és vent que se mou. O sigui, un altaveu és un cartó, no ho pensam. Però les coses tan guapes que surten per aquí, és un cartó campanyaire. Com les nostres orelles, que són membranes, i les cordes vocals, que també empenyen. Bé, i aquest és el principi. Aquí dins hi ha una membrana, que si ara en Pep xerràs o cantàs, aquesta membrana se mou, i aquesta vibració la transmet a una agulla, una agulleta. I aquest cilindre, que era de cera, i era flonjo, en el moment que li posen, va dibuixant un solc. Després, quan el cilindre se posa fort, aquest solc que ja ha estat dibuixat, la mateixa agulla Vibra. exacte, vibra, ho transmet a la membrana i el que ha fet de micròfon o un determinat ho fa. I això és el principi de tot el que ha volgut després. Que passeu una bona caminada.
Moltes gràcies.